hi havia fresques de muntanya i posàvem les persones del cine, en Simó Andreu venia, i llavors aquí pujàvem dalt, les entrades en aquell temps eren 3 pessetes de dalt, un duro, la butaca. La visita sentimental en el poble no podia acabar sense anar per els carrers, a la muntanya, anant cap a la plaça, on hi havia els cines més importants de la nostra adolescència poblera. Sense el cine que teniu aquí darrere, que és Can Guixa, sense el cine des d'on estan registrant aquest vídeo, que era Can Pelut, sense el cine que a 50 metres d'aquí on estem enregistrant el vídeo, que era el Salon Muntanya, que era el cine dels estius, el cine de l'aire lliure, el cine de la projecció en la lluna plena damunt del nostre cascat, no podríem entendre tampoc molt de llibres i articles que ha fet en aquest 40 anys damunt la història del cine. Aquest darrer, que se va publicar en un tall editorial, Cinema del segle XX, Cinema del segle XX, vam presentar en Mateu Morro i l'editor de Joan Vidal a la darrera Fira del Llibre de Palma, està basat essencialment en aquest record, en les pel·lícules espanyoles de la postguerra, les pel·lícules d'en Chaplin, en les clàssiques, en de Keaton, que veiem també aquí, de petits, les pel·lícules de Riba, Chaplin, de Keaton, el germà Marc, principal, i sobretot tot el cine feixista dels anys 40 i 50, el cine bo, també que a vegades n'hi havia bo, el cine nord-americà, el cine negre, el cine italià, per exemple. Recordo que en aquests cines vam veure l'any 58 les primeres pel·lícules d'en Fellini, és a dir, pel·lícules que després l'any 70 vendrien als cinemes d'art i assaig. Per exemple, quan anàvem al Cineclub Universitari, en el Saló Rialto de Palma, que va ser mitjan dels anys 60, sonada del cinema contemporani, cinema que rompia la censura franquista i podíem veure cine prohibit, les sales comercials, Godard, Eisenstein, el cine japonès, les primeres pel·lícules d'en Kurosawa, el cine Machete, el nou cine britànic, el cine independent nord-americà, algunes pel·lícules búlgares, experimentals, tot el cine Visconti, Bertolucci, Bellocchio, que poguérem visionar. Però abans de tota aquesta història del cinema club universitari hi ha la Pobla, hi ha Can Guixa, hi ha Can Pelut, hi ha el Saló Muntanya i 100 metres, 150 d'aquí mateix, on registram, el cinema més important de la Pobla dels anys 50, inaugurat mitjan dels anys 50, el cine Monte Carlo, una joia moderna, una joia amb capacitat per més de 1.500 espectadors, 1.500, on vam veure ja el començament del cine modern nord-americà i europeu dels anys 50. Tot això mesclat, evidentment, amb tot el que donen les espanyolades insuportables, aquell cinema que encara ens arribava de l'Alcázar no se rinde, a mi la legión, bé, tota la parafernàlia franquista del cinema oficial de la dictadura que veiem, però que per sort no n'ha quedat ni memòria ni senra de lo dolent que era, perquè en comparació amb aquest cine després hi havia el cine bo espanyol de l'època, Calle Mayor, per exemple, pel·lícules impressionants, i hem tenido Mr. Marshall, Tolocón d'Erlanga, i tot això que ens arribava més dificultosament, però també arribava en el cinema comercial. I més que res, perquè sabigueu l'origen d'aquests articles, d'aquest llibre Cinema del segle XX, havien de venir a la Pobla just en el lloc on a 3 pessetes en el galliner i a 5 pessetes a butaca els enlots dels anys 50 i començament dels 60 anàvem en el cine. Això és la nostra universitat d'estil, la nostra universitat cultural, juntament amb l'institut, amb l'escola graduada on vam començar a aprendre a escriure, i la biblioteca, els milers de volums que tenia
de literatura clàssica la Biblioteca de la Pobla en aquella època.